Parla l'alcalde a Premià Mèdia. Cada primer divendres de mes compartim els estudis de Premià Mèdia amb l'alcalde de Premià de Mar, Rafa Navarro, per abordar els temes d'actualitat municipal al voltant de 55 minuts que ens serveixen per conèixer de primera mà tot allò que ha donat de si o les notícies d'aquests darrers dies. Alcalde, benvingut, molt bon dia. Bon dia. Avui podríem començar per una notícia que es produïa ahir i que era una bona notícia. Per tant, començar amb bones notícies sempre ve de gust, no? I sobretot ara, no? Per variar, sí. Comencem per aquesta, que ens implica a tots plegats. Ens implica com a municipi, ens implica com a mitjà, ens implica com a consistori i, per tant, recuperar un temps de cultura, com poden ser els Premis Butaca, crec que és una bona cosa que signava ahir, no? Sí, estem molt contents. Perquè jo crec que, en general, sempre pot haver algú que protesti, però en general genera il·lusió, genera alegria, genera aquell sentiment de justícia, no? De dir, és que no haurien d'haver marxat mai. Les raons per les quals va marxar els Butaca no les conec ni les he preguntat, però el que sí que portem pràcticament un any parlant amb la gent dels Butaca, negociant amb la gent dels Butaca, que tenien un preacord amb Mataró, a més, i no estava la cosa clara. I al final, doncs, quan acaba signant, doncs la satisfacció per nosaltres, els que gestionem, és doble, perquè sabem el que ha costat i, a més, compartim l'alegria de tothom pel que vindrà, no?, a continuació, els pròxims 3 anys. Però estàvem competint amb totes les ciutats de Catalunya, en definitiva, perquè tothom vol els Premis Butaca, però especialment amb la capital de la comarca. Per tant, la cosa no era senzilla, no? Entenc que no. Entenc que els Premis Butaca són llaminers i ara que estan absolutament consolidats. De fet, és la festa de referència del teatre català, per molt que hi hagin uns premis oficials, no?, o més oficials com els MACs. I sí, entenc que núvies n'hi havia moltes, tampoc hem preguntat quantes, però quan se'ns posa alguna cosa entre cella i cella, doncs hem apostat per posar-hi tota la carn a la graella, que es diu. O, bueno, ara que hi ha molta gent vegana, hauríem de dir la carn o la verdura a la graella. I realment, doncs, la jugada ha sortit bé. La gent dels Butaca també té moltes ganes, de veritat, i és un sentiment honest, de tornar allà on van néixer d'aquesta casa, de Ràdio Premià de Mar, abans de ser Premià Mèdia. I sí, no diem que ha estat fàcil, però ara ja podem començar a pensar en la logística, que és el que ens agrada. Ja tenim dates, serà a mitjans de novembre. En principi hauria de ser el dilluns 14 de novembre, al pavelló, és a dir, recuperem el gran format dels Premis Butaca, perquè en pandèmia s'havia fet un petit format, i el que volem és això, és estar a l'alçada de les circumstàncies i ajudar en la mesura del possible que els Butaca, doncs, siguin els millors Butaca de la història, que aquesta és la intenció. Aquesta és la intenció, perquè sí que els havíem tornat a recuperar en el seu moment, però va ser en un moment de pandèmia, en un moment en el qual es va fer en petit format, es va fer al Teatre l'Amistat, però que, en aquest cas, els del mes de novembre recuperaran novament tot l'esplendor i, esclar, cada edició és un repte, per tant, aquest han de ser els millors Premis Butaca. Esperem, perquè a més intentarem deixar el llistó molt alt pel 23, que també hi seran aquí, i el 24, que també hi seran aquí, perquè hem signat d'entrada un acord. Per tant, ens haurem de reservar una mica per poder anar superant aquests llistons, o no? O ho deixarem tot? Ja sap que jo soc esportista i a les proves s'han de durar tot, i a la següent, una altra vegada tot. Estàvem dient que van sorgir en aquesta casa, Ràdio Premià de Mar, que té una evolució en el seu temps en Premià Mèdia, que en definitiva ho presentàvem el 23 d'abril. No és que sigui un canvi en el seu format, perquè era una transició que anàvem portant cap aquí, i per tant, el moment en tenir també vídeo i en el moment de tenir també diaris digitals, evidentment Ràdio Premià de Mar ja no només és ràdio, sinó també és Premià Mèdia, no? És un canvi lògic, però que s'havia d'empènyer. S'havia de fer. És un canvi lògic que, a més, la gent ara percep el canvi de marca, percep el canvi de logo, percep, no, els colors corporatius, la presència al carrer, però també els que estem a dins sabem el que això està costant i ha costat, el canvi tecnològic que hi ha darrere, el canvi de filosofia que hi ha darrere, el canvi fins i tot metodològic que hi ha darrere. Per tant, això, no? La gent al final percep canvis, i això és bo, però els que ens encarreguem de fer-los possibles sabem el que ha costat i jo crec que encara els hem d'agrair i gaudir més, no? Cada element i cada cosa que es fa, no només el consistori, sinó tot arreu, té un element dinàmic, si no es va fent en mica i amb una evolució malament, perquè ja cada cop que fem una cosa ja es queda obsoleta. Per tant, sempre hem de tirar endavant i aquí rau la dificultat, però també engresca aquest compromís, no?
Sí, bueno, ja, això és una qüestió històrica, no? Ja a l'edat mitjana es buscava la màquina, es buscava la pedra filosofal que convertia tot en or, i el perpetuum mobile, que era aquella màquina que automàticament funcionava sempre, no? Doncs això és el que estem ara mateix. La nostra vida és això, és un perpetuum mobile. Perpetuum mobile que ens porta, doncs, a parlar d'altres qüestions relacionades, doncs, per exemple, amb l'urbanisme. Aquests dies, doncs, hem anat parlant reiteradament sobre el futur de dos espais importants per Premià de Mar, com és Transmesa i Metalogènia. Fins i tot un grup polític de representat al Consistori, Crida Premianenca, va proposar, doncs, de fer una consulta popular. Això va ser tombat en el plenari, però això, en definitiva, va avançant i serien els grans temes que tenim en aquests moments damunt de la taula. Serien alguns dels grans temes que tenim sobre la taula, però ho hem explicat per activa i per passiva. Nosaltres, com a equip de govern, el que hem fet ha estat deixar que els nostres arquitectes treballin amb els arquitectes de les dues propietats, de Metalogènia i Transmesa, per intentar arribar a acords. Entenem que són propietats privades, per tant, que el privat té uns interessos i nosaltres volem aprofitar. És a dir, el que molta gent no explica a l'oposició és que el que s'està proposant per Metalogènia i per Transmesa ho està gestionant l'equip de govern a cost zero pels ciutadans de Premià de Mar. És a dir, no s'explica que en la suma de les dues propietats, doncs, hi ha pràcticament 15.000 metres quadrats de zona verda, que hi ha més de 2.000 metres quadrats, gairebé 3.000 metres quadrats d'equipament, que hi ha, doncs, més de 100 places d'aparcament de gestió municipal. Això no s'explica. I no s'explica que això té cost zero pels ciutadans de Premià de Mar. S'explica que hi haurà massificació, però no s'explica que dupliquem els CAPs perquè se n'obrirà un de nou, que tenim una ràtio de naixements molt, molt, molt pobra, que està baixant de manera brutal. Ja estem amb unes ràtios de P3 molt baixes, pràcticament del nord d'Europa. Per tant, Premià està preparat per aquest increment i, a més, els mateixos que critiquen això tampoc expliquen que es necessiten habitatges socials, que estem dins d'un pla de la Generalitat que ens obliga a fer el pròxim quinquenni més de 200 habitatges socials i que tenim la possibilitat de fer-los sense cost per a les butxaques dels ciutadans de Premià de Mar. Crec que s'hauria d'explicar tot. Alcalde, només li he demanat per Transmesa i Metalogènia i m'ha dit ja les ràtios de P3 i m'ha dit tot. Estem albirant ja les eleccions? O... No. Jo li he contestat perquè vostè m'ha dit això i m'ha dit que hi ha un grup polític que vol una consulta perquè no es faci res. Per tant, jo li estic... M'ho ha dit vostè, jo li responc als arguments en contra del que vostè m'ha explicat. No, jo les eleccions arribaran quan arribin, però aquí ja juguem tots plegats, els mitjans també, i no ho dic perquè el comentari que ha fet ara, a barrejar. Ara tot el que faci l'Ajuntament i tot el que faci l'alcalde és electoralista. Ja arribarem, suposo, a aquesta pregunta. No, ara li faré. Jo em llevo pel matí i ja estic fent eleccions. Ara li faré perquè estàvem parlant d'urbanisme i estàvem parlant, també volíem parlar, evidentment, de les obres de reforma dels carrers Esperança, Girona, Sant Cristòfol, etc. I vostès van fer una convocatòria amb veïns que ha estat criticada per part de diferents grups polítics dient que hi havia un grup polític que, concretament Junts, que donava les explicacions fora del que era el marc institucional de l'Ajuntament. Les explicacions sobre les obres, totes, s'han fet amb audiències públiques. L'Ajuntament les ha fet mesos enrere, audiències públiques diverses amb els veïns de les zones afectades. S'han publicat al Vila Primília, s'han fet exposicions públiques i l'únic que va fer Junts en aquell dia, que per cert, el contrast de la informació per part de les formacions polítiques, jo aquell dia no hi era, però s'ha dit que estaven allà, jo aquell dia no hi era, el que van fer va ser, com fan tots els partits polítics, i a més ho acaba de dir vostè amb l'acte de Crida, va agafar les dades, les poques dades que tenia perquè no ens va venir a preguntar, i va muntar un acte per rajar de dalt a baix del projecte de Metalogènia i Transmesa. No passa res. Informació pública i ells fan l'ús que volen. Nosaltres, com a Junts, vam fer exactament el mateix. Informació pública i ens vam reunir a peu de carrer amb els veïns. El senyor Sobirà ja va fer una resposta aquí a la ràdio que a més em va semblar brillant. Per tant, jo, escolti'm, com a alcalde tinc molta feina com per estar perdent el temps amb el psicoanàlisi de cada formació política. Si tot a partir d'ara ha de ser electoralista, doncs tot el que fem a partir d'ara, des de la jaqueta que ens posem fins a l'últim gest que fem i l'últim decret que signem,
doncs, electoralista. Doncs hem de jugar això? No juguem això, cap problema. Alcalde, la setmana després del parla d'alcalde, parlen els grups polítics i teníem ocasió de parlar també amb el Pep Ripollès d'Esquerra Republicana. Ell ens comentava que havien parlat amb el conseller de l'Interior, Joan Ignasi Elena, que es va comprometre davant d'un grup de correligionaris d'Esquerra, que el van anar a veure, de posar-se en contacte amb vostè. S'hi ha posat en contacte amb vostè, el conseller? Li ha dit alguna cosa sobre Can Sant Pere? A vostè l'ha trucat? A mi no. Doncs ja som dos. Tampoc m'ha trucat el conseller d'Educació, estem esperant encara el conveni de la Mar Nova. No, no. Els consellers d'Esquerra o truquen poc o no saben el meu número de telèfon, però no, no. No he tingut. Podria donar-se la impressió aquesta per part de la població de que si ets d'un color et fan més cas o si no ets d'un color no et fan més cas? Fan... Sí, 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 sí. No, és correcte, no, no és això. Jo sempre he dit que jo estic en política per circumstàncies, però ja li dic, i tant que és així, i tant que és així. I a més, ja que parlem d'electoralisme, i tant que és així, i a un any vista, jo sóc el conseller, però potser no m'interessa que això avanci. Per tant, escolta'm, no ens farem mal, oi, agrupació local? I no dic que sigui només d'un color, eh? Segurament passarà amb tots els colors. No ens farem mal, no? Escolta'm, aquest conveni... Tampoc hi ha pressa, eh? No et preocupis, perquè igual guanyem les eleccions l'any que ve i el signem i ho fem nosaltres. Pot ser, i tant que pot ser. És, no ho sé, però a mi no m'han trucat, ni uns ni els altres. De tota manera, això fa una mica que sigui els diners, els recursos propis de tothom, doncs tinguin un biaix una mica dolent, no? Diguéssim, per la gestió global dels municipis, en definitiva, no? I així ens va. I així ens va. Ens va malament. Bueno, ens podria anar millor. Què podem millorar? Què podem millorar? Doncs... Ho hem de denunciar públicament? Bueno, com no, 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 jo aquí, escolti'm, jo aquí no entraré a fer teoria política o opinió personal sobre com hauria de canviar el sistema fins i tot d'eleccions. Tinc les meves idees. Però estant a dins, te n'adones doncs, que el sistema és infinitament millorable. Ara parlàvem de convenis. Ahir vam firmar un conveni amb la petita i mitjana empresa. Hi ha alguna novetat amb aquest conveni que reiteradament, periòdicament, es va signar, no? Sí, no, aquest conveni el que fa és reiterar la nostra vinculació amb PIMEC, en aquest cas, i que ens permet doncs, fer formació específica per la petita i mitjana empresa, especialment per mi molt adreçada al comerç, i ens permet, a més, reforçar aquest triple vèrtex que tenim, no? entre PIMEC, l'Ajuntament i el teixit comercial, no? Perquè hi havia la presidenta de Comerços Associats, de Comerç Premià ara, i la veritat és que està bé perquè tenim també una supervisió, una guia, unes dades que ens posen en context, no? Perquè moltes vegades quan estem al poble només tenim les dades nostres i pensem que ho estem fent molt bé o que ho estem fent molt malament. PIMEC ens permet doncs, tenir unes dades de context i poder treballar doncs, alineats amb la resta, en aquest cas, de poblacions del Maresme i del Vallès. No? Dades objectivables, perquè de vegades és difícil trobar aquestes dades, de saber com va evolucionant, etc. Sobretot amb mercats com poden ser aquests, botigues, etc. Cadascú té la seva confidencialitat i aleshores per posar-ho en comú és difícil d'establir quin és el nivell. No? Sí, una de les feines que fan és això, és generar informes i reports que ens serveixen per poder veure objectivament com està el comerç en aquest cas, que és el que ara mateix més ens preocupa aquí a Premià de Mar, com està en el context. És a dir, si podem definir, perquè moltes vegades es juga també, no és que a Premià es fan molt malament les coses i a Vilassar es fan molt bé, o a Masnou, o a Terrassa. Mirem exactament què és el que estem fent malament a Premià i mirem què és el que està passant a nivell general a la resta de llocs per veure què és una situació particular i què és una situació a vegades conjuntural o estructural, no? Un dels privilegis que tenen els periodistes, i vostè ho sap perfectament, és que quan tenim un dubte busquem el personatge que ens ho pot resoldre i li preguntem directament. I per tant, escolti, això és un privilegi fantàstic. Un polític també i un alcalde d'un ajuntament, encara més. Per tant, vostè conjumina les tres coses i va poder parlar, per exemple, amb el president de PIMEC, els representants que hi havia allà. Suposo que tot això va enriquint per saber una mica aquesta conjuntura que tenim a tot arreu per estar molt més al dia de tot. Clar, clar. A més, em passa això que diu, que com continuo tenint afortunadament la curiositat periodística, doncs a vegades vaig fins i tot una mica més enllà del que em tocaria protocolàriament. I de vegades aquestes xerrades prèvies o posteriors a aquests actes també serveixen per copsar coses. I, home, no li explicaré tot el que vam parlar amb el president de PIMEC, però sí que ens va comentar, per exemple, doncs, situacions fins i tot particulars, no a Premià, perquè aquest senyor, clar, es va movent a més de ciutat en ciutat, de situacions de comerç local
a causa de la situació que tenim ara mateix, d'aquesta inflació disparada, l'augment de preus, la manca de matèria primera que està afectant tant i fins i tot la percepció de la gent quan va comprar. I ens deia, i això sí que li puc explicar, ens deia que estan percebent una sensació que feia molt de temps que no es donava ni tan sols durant el Covid, que era por per part del ciutadà, per exemple, a fer les compres. O sigui, hi ha com una mena de sensació de que ai, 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 o que tot serà molt car o que igual no trobo el que anava a buscar. I això s'ha barrejat també doncs, la crisi derivada de la guerra, que n'estem patint les conseqüències, encara que sembli que estigui lluny, i aquest augment de la inflació i la manca de matèries primeres, també. De tota manera, si guardem el diner, sí que això ja, la inflació vol dir que cada cop el tenim menys. Per tant, tampoc no és una solució no gastar, no? Perquè, esclar, aleshores també el que ens queda d'estalvi és va minvant en funció d'aquesta inflació. Podem parlar de fires, també. Hem tingut ocasió d'anar seguint des de la Fira de la Maduixa a totes aquestes noves incorporacions, però que, a més, s'han trobat totes les vessants de la nostra comarca i concretament de Premià de Mar. L'origen, el Museu Romà i l'enologia, que ha estat també doncs, ancestralment un patrimoni que tenim aquí. No? El tastet de vins en el Museu Romà és una d'aquestes iniciatives noves per incentivar l'economia, però a la vegada per incentivar també la relació entre les persones. No? Sí, jo crec que tenim l'obligació d'anar oferint, de treure la gent al carrer i a més treure la gent al carrer i fer que no marxin de Premià de Mar. No? A les fires del diumenge, per exemple, són fires que el que volen és que la gent tingui l'hàbit de saber que a Premià passen coses en diumenge, no només en àmbit lúdic o en àmbit cultural, també en àmbit comercial, i evitar doncs, la fuita dels premianencs i les premianenques cap a altres llocs, que es puguin quedar a Premià també el diumenge. I el tema del tastet de vins del museu també té un altre vessant, que és la vessant de provar aquest espai nou que per nosaltres, per tots, ha de ser el Museu Romà, més enllà de que sigui un museu. És a dir, estem fent proves pilot per veure com podem aprofitar al màxim o com podem obrir al màxim, amb la màxima imaginació possible, aquest museu a tothom, no? Ara que parla de museus, tinc un compromís amb els representants dels museus i és informeu bé que la setmana que ve, no aquesta, la del cap de setmana del 14, hi ha la nit dels museus. El dia 18 és el Dia Internacional dels Museus, farem un programa especial des d'allà, però a la vegada també informarem que es faran uns actes molt importants al museu, que val la pena, doncs, amb unes condicions d'aquestes, per exemple, a nivell nocturn, doncs, de poder visitar el museu, amb una performance que farà el Pol Peiró, etc. Crec que és un bon moment. Per tant, hem d'estimar els nostres museus, No sé si els estimem prou, Jo crec que no. En general, jo crec que no. De fet, a veure, parlem dels museus en plural, perquè ja donem per fet que obrirem, i així serà, el Museu Romà, però fins ara hem tingut un museu... És una pregunta que li vaig fent jo recorrentment. Sí, jo ja li he dit que això aquesta tardor estarà resolt. Però el Museu de l'Estampació, que és un museu de referència, a més, en aquest àmbit, a tota Europa, és un museu doncs, que, no sé si per la seva situació geogràfica, allò que deien abans, no? La separació entre la carretera de Premià de Dalt, que ara doncs, esperem que ja com ja no és carretera, doncs, la gent oblidi aquesta separació, no? O bé per la seva temàtica, doncs, és un museu que és molt conegut, per exemple, i això és molt bo, no? Pels nens, nenes, per la gent jove, perquè hi van amb les escoles, però hauria de tenir més calat, no? I aquestes accions, com la nit dels museus, o per exemple, doncs demà mateix s'inaugura una exposició de l'Alma La Roca amb la seva filla, exposicions temporals, estem treballant també, passa que jo intento anunciar les coses quan es fan, no? Però estem treballant també per poder portar alguna exposició temporal potent, encara més potent. Jo crec que sí, que la ciutadania hauria de conèixer més el museu i apropar-se més als museus, i els museus també s'han d'apropar més a la ciutadania, no? Amb això estem. A més, això acabarà fent aquesta triangulació en Can Manent, no? Sí, la idea és aquesta, que la història de Premià de Mar doncs, es pugui explicar a base de tres visites a tres llocs a més icònics, perquè hi ha la fàbrica del gas, Can Manent, que és la primera masia de Premià, i el Museu Romà. Per tant, els espais ja de per si són històrics i icònics. I aleshores podrem viure l'època romana i la primera època medieval al Museu Romà, podrem viure el devenir de Premià de Mar des de que és el barri mariner de Premià de Dalt fins que s'independitza al museu, a la casa de la festa de Can Manent, i després podrem veure doncs, el Premià Industrial i les exposicions noves que s'hi puguin fer al Museu de l'Estampació. Per tant, podrem tenir tota la història de Premià amb tres museus. Jo crec que serà una oferta doncs, molt potent. No? Pocs municipis poden arribar a tenir tres museus. Això suposo que requerirà també d'un pressupost important.
Sí, però jo sempre els dic als tècnics el mateix, eh? I a més crec que aquesta casa vostè també ho ha sentit. És a dir, nosaltres com a ajuntament, tots els tècnics, tenim l'obligació de pensar en gran. I a més això és el que he dit sempre a totes les feines que he tingut quan he tingut responsabilitat. Les idees han de ser grans, hem de pensar a màxims. I després, els gestors, ja ens encarregarem de buscar els diners i arribarem fins on arribem. Però la gestió dels diners, si es fa bé, ens permet, doncs, a complir doncs, fites, somnis, anhels que potser si ens autocensurem dient no, no, això no ho farem perquè, ui, no, tres Mossos a premiar, ui, no, això no, això no, no podem pagar mai. Doncs miri, amb això estem i no destarotem el pressupost ni de bon tros. Tant de bo, doncs, es puguin portar a terme, els veurem, cap a la tardor tindríem obert el Museu Romà. El Museu de l'Estampació és un fet des de fa molt temps i tot plegat. El que sí que cal és revitalitzar-lo, i la futurible també d'aquest museu etnogràfic, que seria la Masia de Can Manent. Demà passat, diumenge 8 de maig, es celebra la nova edició de la Fira Comercial de Primavera. Per tant, nova fita de fires a Premià de Mar. Sí, el que vostè deia, hem d'incentivar que la gent, primer, es quedi a Premià i després que consumeixi a Premià, perquè la fira comercial de sempre ha tingut un èxit no només de presencialitat, perquè aquest any em consta, també parlàvem amb la presidenta, no? Ahir, que s'ha muntat molta gent i fins i tot s'incorpora al sector gastronòmic, o sigui, la restauració de Premià de Mar s'incorpora en aquesta fira, que fins ara no hi havia estat, per tant, encara s'amplia una mica més l'horitzó. I això el que ha de fer és això, que el diumenge ja de per si la gent sàpiga que a Premià passen coses, que pot comprar, que pot apropar-se al comerç local i esperem doncs, que l'èxit previ de convocatòria també comporti un èxit de vendes, no? Que això és al final el que tots volem. El que es parlava i s'ha parlat en alguna de les tertúlies d'aquesta casa, es deia, oh, fem les fires perquè no se'n vagi tothom a Vilassar, perquè els diumenges van a mercat a Vilassar. Hem de tenir alguna cosa. És simplement aquesta competència. Aquesta raó és una, però jo crec que també tenim l'obligació, com deia, de dinamitzar Premià de dilluns a diumenge. Per tant, si jo diumenge visc a Premià i sé que hi ha una fira del vi o una fira de la maduixa o una fira de l'hortalissa o una fira de la fruita, que són les properes que vindran, doncs tindré curiositat i entenc que apreciaré el fet de viure a Premià perquè m'està oferint doncs, una sèrie d'activitats, una sèrie d'ofertes, una sèrie de fets, no?, que passen a peu de carrer que potser altres poblacions no tenen. Per tant, també estem cercant això, eh? El sentiment de pertanyença a Premià de Mar, que moltes vegades, per ser en part unes zones determinades, doncs, ciutat dormitori, doncs no ho tenim assolit, no? Doncs també ens ha de servir per això. Miri, li divulgaré una dada que em donava ahir la directora del museu, que era una dada que pot ser pública, per tant la puc fer pública aquí. Es va fer una enquesta Compte que no li diguin que és electoralista, eh? No? Sí, és allò de mort propi, però sí que Sí. es feia una enquesta a la sortida del tas de vidres del museu. Es deia per on vostè es va assabentar d'aquesta fira, i la majoria ho havien escoltat a la ràdio. Per tant, és una d'aquestes coses que és important, i que a nosaltres, doncs, ens fa goig el fet aquest, de poder ser altaveu de totes aquestes activitats, que no les fem nosaltres, que simplement nosaltres som altaveu de l'esforç de tota aquesta gent que treballa diàriament perquè Premià de Mar sigui el que és. I això realment és lloable i cal felicitar, perquè hi ha molta gent que treballa a Premià de Mar perquè cada dia doncs sigui millor i la relació sigui important, no? Sí, de vegades perdem una mica no? L'Ajuntament. L'Ajuntament és com un ens que estan allà i que no fa res, però hi ha 250 persones treballant a l'Ajuntament. A l'Ajuntament, entre professores de l'escola Bressol, policies, funcionaris, professors de l'escola de música, tècnics, és moltíssima gent. I això li hem de sumar, evidentment, tota la gent d'entitats, de comerços, d'empreses, que treballen cada dia a premiar i per a premiar, de manera directa o indirecta. I sí, darrere de cada petita cosa que es fa, hi ha un esforç, hi ha un treball, i jo crec que està bé posar-ho en valor de tant en tant, no? Vostè deia, hi ha molta gent, professors de l'Escola de Música. Per cert, hi ha hagut canvis a la direcció de Sí. l'Escola de Música. Sí, perquè en Joan de la Vega, que era el director els últims 4 anys, ha passat a ser el cap d'ensenyament de l'Ajuntament, i per tant s'ha fet un relleu natural, i la Maria Juan, que ja ha estat directora en alguns moments puntuals en què en Joan de la Vega doncs, ha estat de baixa i que ho ha fet molt bé, doncs, assumeix les regnes de l'Escola de Música per completar doncs, el projecte que vam iniciar. I dic vam iniciar perquè
va començar, diguem, quan vaig començar jo de regidor d'ensenyament, de canviar tot el pla acadèmic, que ja s'ha canviat, i intentar tenir doncs, més incidència doncs, a la ciutadania, i s'ha fet amb els projectes de Mar de Vents, Mar de Cordes, Mar de... a les escoles de Premià de Mar, i ara doncs, hi ha un parell de projectes molt, molt ambiciosos que la Maria Juana ha de pilotar. Un d'ells és doncs, a finalitzar aquest Mar de amb totes les escoles de Premià de Mar, i bueno, de fet serien tres. Un és aquest, l'altre és doncs, tarificar socialment, igual que tenim a l'escola Bressol, els preus de l'escola de música i que es puguin negociar i aprovar amb la resta de partits polítics per fer més assequible l'accés i que sigui més just l'accés, encara més just, l'accés a l'escola de música. I després hi ha un projecte molt interessant que està ara mateix en fase d'estudi però que volem tirar endavant conjuntament amb l'escola Sant Cristòfol. I hasta aquí puedo leer, que els que són dels 80 entendran la broma que faig. Doncs aquest és el tema que obria ara també el fet de l'ensenyament, les escoles, etc etc, perquè Premià de Mar disposarà ben aviat d'una oficina municipal d'escolarització. Què vol dir? Quines funcions farà? De cara al que ens està escoltant, quin benefici en traurà? Què vol dir tot això? L'Oficina Municipal d'Escolarització, primer, un matís. Nosaltres la vam demanar abans que fos obligatòria, i ens ha arribat tard el conveni, de nou, no recuperarem la conversa que hem tingut abans, però ens ha arribat, al final ens ha arribat. S'ha arribat, un any i mig després d'aprovar-ho nosaltres per ple. A vegades, aquí es diu que van les coses lentes, a Barcelona van encara més lentes. Però això és d'obligat... En aquest any i mig ha passat de ser optatiu a ser d'obligat compliment per poblacions de més de 20.000 habitants. Per tant, ho havíem de tenir. Després, les funcions de l'Oficina Municipal d'Escolarització hi ha uns mínims i després, a partir d'aquí, es poden demanar màxims. I nosaltres estem a màxims perquè vam decidir entre tots, els que estàvem parlant i negociant a la taula del mapa escolar, que l'Oficina Municipal d'Escolarització hauria d'anar una mica més enllà de les seves funcions bàsiques. Però, bàsicament, el que fa l'oficina, o el que hauria de fer l'Oficina Municipal d'Escolarització, és assegurar que la selecció o la col·locació, i perdoni que utilitzi aquesta paraula, dels infants a les escoles de Premià no augmenti la segregació escolar. És a dir, el que ha de fer és imposar justícia, és a dir, repartir els nens i nenes que s'apunten a les escoles de Premià de Mar en base justament a evitar la segregació, perquè és cert que a Premià de Mar, com a moltes poblacions de Catalunya, existeix encara segregació escolar per la procedència, per la classe social, per la zona geogràfica. I aleshores una oficina municipal d'escolarització el que fa és centralitzar aquestes prescripcions i decidir amb criteri de ciutat com s'han de distribuir aquestes places. Aquest seria la base, el que ha de fer sí o sí. I a partir d'aquí doncs, pot entrar en beques menjador, pot entrar en subvencions, pot entrar en ajuts, pot entrar en la relació amb serveis socials, pot fer moltíssimes coses. Per tant, una part important seria de cohesió social. Sí, sí, totalment. I la part de cohesió social, precisament, era un dels motius també, novament, de la passada tertúlia, concretament, és un dels motius més importants per equilibrar i alhora per ser més just i democràtic en un país. Podem fer poques coses als municipis, però allò que podem ho hem de fer, no? No, jo amb això no estic d'acord. Jo crec que podem fer moltes coses als municipis, moltes. Moltes, moltes. Podem complementar allà on no arriba l'administració superior, podem fer moltíssimes coses. Vull dir que no ens traurem mai la responsabilitat que ens toca, perquè al final som els que estem més propers i nosaltres, de fet, estem fent coses a Premià de Mar. La gent a vegades no ho sap, no? Ara em dirà, bueno, ja em diran que sóc electoralista, però és que és cert, fa 4 anys que estem, 3 anys que estem fent doncs, l'únic poble de Catalunya que està fent suport a les sortides per nens i nenes amb dificultats de mobilitat. L'únic. Tenim un servei d'educadors de carrer amb psicòleg propi. I ara muntem el servei de psicopedagogia, que el regidor David Gutiérrez ja ho ha explicat també aquí a la ràdio. És a dir, que me'n recordo ara, hi ha moltes coses més darrere. Però fem moltes coses i hauríem de fer encara més, perquè no podem defugir de la nostra responsabilitat. Miri, perquè no em parli dels últims 3 anys, parlem de 10 anys enrere. 10 anys enrere, sí, 10 anys enrere, vostè se'n recordarà. Jo no hi era, Vostè se'n recordarà, igual hi era. Però no en aquest cas com a representant o al capdavant de l'administració, però sí que estava aquí, per tant, recorda aquella unificació dels dos instituts. Ara fa 10 anys i, evidentment, això també és un motiu d'una cohesió social. També era, l'altre dia ho comentàvem també en un dels espais de les escoles, que, curiosament, tots els professors, tant d'un institut com de l'altre, eren reticents a aquesta unificació, però es va veure que era útil i s'ha vist que era molt útil aquesta unificació.
Sí, no, a més, a mi em va fer gràcia i il·lusió veure, no escoltar, només veure el Bernat Tanguechea, que era el primer director que hi va haver, que clar, era el meu... Ell va entrar de profe novell quan jo vaig començar l'institut al Serra de Marina. I em va fer molta il·lusió poder-lo tornar a escoltar i a veure. Micròfon tancat m'ho va comentar. Sí, ui, doncs no li devia dir molta cosa bona de mi perquè en aquella època no era l'estudiant model, diguem, eh? Però bé, en tot cas ens estimem molt i a més tinc un... Tot i que era de ciència, jo sóc de lletres, li tinc molt d'apreci personal. Però sí que és veritat que els canvis sempre generen, d'entrada, refús. Ui, no, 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 això ja està bé com estem, o això sempre s'ha fet així, que és aquesta frase que ho diu tant, no? És que això sempre s'ha fet així. Per tant, cada cop que plantegem o es planteja un canvi, el canvi és dolent d'entrada i s'ha de demostrar amb fets que no. I sí, a més, amb la fusió dels dos instituts, amb el moment que també hi havia uns canvis de planificació educativa, no tenia gaire sentit tenir l'antic institut de BUP i COU i l'antic institut d'FP, i al final, bueno, ara està funcionant com una sola unitat des de fa 10 anys. Hi ha qui diu que hi ha massa estudiants o massa professors, però aquest trajecte de 10 anys, no podem fer més que felicitar-los, no? Parlàvem de la formació i parlàvem d'especificitats que pot arribar a tenir l'Institut de Premià, parlàvem d'un hub esportiu, parlàvem de formació esportiva i, per tant, possiblement, i vostè que és esportista, com a referència posar Premià al mapa com a lloc de hub esportiu seria també potser un dels anhels que ells apuntaven aquí. Seria una possibilitat, perquè ja es va intentar en el seu moment amb la formació, diguem, cultural, però tenim molt a prop a Badalona, Canet, tenim aquestes formacions específiques i per tant era difícil que la Generalitat ens concedís això aquí a Premià, però el tema esportiu, pues, clar, evidentment, jo com a esportista estaria encantat de la vida. Entenc que l'esport, a més, és una via de negoci i una via de treball molt potent, perquè cada cop, afortunadament, està més estès i forma més part del nostre dia a dia. I a més, ho podem lligar fàcilment amb els estudis superiors a CAFE, que ja es fan al Tecnocampus. Per tant, tindríem aquí, el Maresme. Aquest hub no només seria a Premià, sinó que podríem lligar amb el Tecnocampus i oferir una formació, pràcticament integral a nivell de professionals de l'esport, des de l'institut i des del Tecnocampus. Perquè Premià ha de fer una mica aquest punt de cocapitalitat també amb Mataró. Ara parlàvem del Tecnocampus, joc central de formació tecnològica, però que a la vegada també Premià és a la vegada que usuari del Tecnocampus també hauria d'aportar coneixement al Tecnocampus. Sí, d'això se n'ha parlat històricament, no? També al Maresme Nord li pregunten el mateix a l'alcaldessa de Calella o a l'alcalde de Pineda, perquè també hi ha aquesta percepció de que Mataró és capital, però a veure, jo sóc nascut aquí, ho dic sense cap tipus de polèmica darrere, eh? El Maresme és una comarca difícil, és una comarca difícil en el sentit de sentir-se com a comarca única. La gent d'Arenys és d'Arenys, la gent de Tordera és de la Selva, la gent de Montgat és de l'àrea metropolitana de Barcelona, la gent de Premià anem més ja a Barcelona que a Mataró i la gent de Mataró és de Mataró. Aleshores, sí, més que cocapitalitat, sí que volem tenir el pes que hem de tenir arribant pràcticament als 30.000 habitants. Això sí que no ens podem permetre el luxe de perdre serveis o perdre oportunitats perquè responem davant de moltíssimes persones. Si no tenim estratègicament, geogràficament, la zona nord o la zona sud, sí que tenim el pes demogràfic. Sí, a més és un pes demogràfic afegit. Ara és quan el meu company, alcalde de Premià de Dalt, s'enfada, no? Però, clar, Premià de Dalt està molt a prop de Premià de Mar, i crec que com a ciutat potent, podem fer això, el hub aquest que vostè deia, aquesta paraula tan, tan simpàtica, aquest anglicisme, Premià de Dalt, Cabrils, Cabrera, fins i tot Vilassar, si em permet el Damià del Clot, sí que hauríem de ser, hauríem de fer més pinya per intentar ser més forts, no, encara? Parlàvem dels comunicats i d'anar a la Generalitat, a les diferents conselleries, a reclamar els convenis que estaven signats i tot plegat. Els membres de l'Institut ens van dir, escolti, una cosa sí que ens va quedar, en aquesta unificació, ens va quedar la promesa de que hi haurien grans inversions i encara no s'han fet. Sí, això és així. De fet, ara fa poc, no?, va sortir el conseller d'Educació amb una comissió de control, crec que era el Parlament, dient que de cop i volta, pup,
Hi havia 500.000 euros per arreglar finestres a l'institut i tot venia per una pregunta que havia fet el grup de Ciutadans. És a dir, no va ser una proposta, no va ser proactivament, sinó que va ser reactivament a la pregunta de Ciutadans sobre totes aquestes actuacions que s'han de fer a l'institut. Nosaltres som conscients les que... Les descomptaven, eh? Aquestes, les descomptaven, aquestes. Perquè, de fet, era manteniment, deien. Sí, sí. De totes formes, a veure, deixi'm diu, ser... Les inversions que volíem, diu, no eren les que es van donar. Deixi'm ser dolent i, com a mínim, miri, ens queda sempre el sentit de l'humor. No el podem perdre mai, encara que la situació sigui com sigui. Però si aquests 400.000 euros han d'arribar, igual que arriba el conveni de la Mar Nova o alguna altra actuació que estem esperant... escolti'm, potser... Estan nerviosos també vostè, els de l'AFA estan nerviosos de la Mar Nova. Sí, els de l'AFA estan nerviosos, entenc el seu nerviosisme, porten molt de temps lluitant per la Mar Nova, però nosaltres no ho estem tant. Nosaltres, i a més ho he dit públicament, la Mar Nova està seguint totes les passes necessàries per poder-se construir en el temps i forma que nosaltres hem anunciat des del principi, perquè fins ara estem pilotant des de l'Ajuntament. És a dir, el procés participatiu de la Generalitat amb la comunitat educativa està acabat, les conclusions estan derivades a l'arquitecte que l'Ajuntament ha contractat per fer l'avantprojecte i, per tant, tot això està fet. Però és més, nosaltres podem, i estem fent-ho, estem avançant amb les bases de licitació del projecte i la construcció del centre. És a dir, tot això ho podem fer sense la necessitat del conveni. El conveni l'hem de tenir signat en el moment que l'Ajuntament publica la licitació. Aleshores, aquí sí, perquè la interventora, amb bon criteri, dirà nosaltres no podem gastar diners en alguna cosa que no tenim competència. Per tant, nosaltres, ara mateix, que el conveni ens arribi ara o ens arribi la setmana que ve, no ens preocupa. Aquí el que ens preocupa és que un cop tinguem l'avantprojecte definit i les bases de licitació fetes, allà és quan necessitarem el conveni. Per això, de moment, estem tenint tranquil·litat, perquè, a més, nosaltres hi parlem pràcticament cada 2 o 3 dies amb serveis territorials de la Generalitat, a Mataró, que ens diuen és que això està via Augusta i s'ha de fiscalitzar. S'ha de fiscalitzar i s'ha de posar en anualitats. Que a vegades jo faig la broma amb el director i dic però què heu de fiscalitzar si paguem nosaltres? Heu de fiscalitzar el que paguem nosaltres, doneu-nos el permís per construir i ja ajustarem les anualitats de retorn del 50% de la Generalitat cap a nosaltres. Però és que hem d'avançar el 100% de la inversió. Tenim els diners, tenim l'avantprojecte, signeu el paper d'una vegada i deixeu-nos fer. És que a vegades és ni fer ni deixar fer. Però nerviosos no estem perquè nosaltres tenim feina, molta feina. De totes maneres, els de l'AFA diuen, escolta, no està de més mobilitzar-nos perquè com que ja és un històric la gent de la Mar Nova de mobilitzar-se per la seva escola, doncs suposo que no amb això no simplement amb aquestes explicacions que vostè ha donat, que ha tornat a donar, etcètera, etcètera, ells continuaran amb les seves mobilitzacions. Bueno, jo entenc que la Mar Nova... l'AFA de la Mar Nova, sí. amb el seu criteri, doncs, decideix fer aquestes mobilitzacions, no cap problema, jo m'hi posaré al davant, perquè som els primers damnificats. Cal recordar que qui paga l'escola és l'Ajuntament, l'escola és un equipament municipal, absolutament sensibles a les necessitats i al projecte escolar de la Mar Nova, amb la gent que composa l'AFA ara, amb la gent que composava l'AFA fa 10 anys i amb la gent que composarà l'AFA d'aquí 5. Perquè la gent de l'AFA també va canviar. Nosaltres hem de pensar estratègicament en futur. Però, de totes maneres, nosaltres el que no podem fer com a administració és ni perdre els nervis ni caure en segons quin tipus de protestes que puguin ser més perjudicials que beneficioses en aquests moments. Jo torno a cridar a la calma perquè nosaltres com a Ajuntament estem fent la feina que toca. I no tinc cap dubte que això arribarà. Vostè ara parlava de futur i a mi m'ha vingut al cap el passat. M'ha vingut al passat amb unes imatges de color sèpia que m'ensenyava Joan Gómez una vegada, que era la Gran Via amb una escola. Hi havia una escola, l'escola Sant Cristòfol. Encara hi és. Encara hi és, però sembla que volen traslladar la qüestió de les ràtios, etcètera, etcètera, que aquest edifici de l'escolar històric, diguéssim, de la Gran Via, es traslladi a l'edifici nou de Sant Cristòfol. Aquest és un tema que, de fet, tots els partits polítics... som conscients d'aquesta situació, perquè se n'ha parlat fins i tot amb aquelles converses que hi va haver, que van ser moltes, i reunions del mapa escolar, es va treure aquest tema específicament. La Generalitat ho ha comentat en més d'una ocasió, com a comentari, i, de fet, més enllà del que hem llegit també per part de l'AFA i de l'escola, nosaltres oficialment no hem rebut absolutament res. El que sí que sabem, perquè ja ens ho van dir en el seu moment, és que per poder traslladar l'infantil
al centre del carrer Núria s'han de fer obres importants. I ara em remeto al que m'acaba de dir de l'institut. Tranquils, tranquils, tranquils. Tranquil·litat. La Generalitat ha de fer unes adequacions a l'edifici del carrer Núria que no estan, que jo sàpiga, ni pressupostades ni programades, simplement estan dites. El fet de que es tanqui aquesta, o es traslladi, no es tanca, es trasllada l'infantil al centre de carrer Núria pot tenir un sentit si l'edifici del carrer Núria està adequat per això. Però un sentit d'eficàcia es veu, però evidentment s'ha d'adequar, no? Sí, sí, clar, s'ha d'adequar i s'ha d'ampliar. És que ara mateix no hi caben, encara que hi hagi una sola línia consolidada, no hi caben, i s'han de fer, i ells ho saben, i a més són ells que ens ho diuen a nosaltres. És que abans hem de fer obres en allà, obres que evidentment han de fer ells, això a l'Ajuntament aquí no hi entra. Per tant, si hi ha, això, a més, jo entenc, jo també he estat pare i he tingut nenes, ara la meva... Per cert, sento. Sí, sí, per cert, la meva filla gran avui fa 21 anys. Per això dic que hem estat pares, sí, som pares, sempre serem pares, però he estat pare de nens petits. I hem estat a l'escola i hem viscut el neguit com a pares primerencs. Després, quan van creixent, ja vas relativitzant molt les coses. Per tant, jo entenc el neguit de les AFAs i entenc el neguit dels pares. Però nosaltres això tenim la sort de poder-ho anticipar. I si ho podem anticipar, com l'he comentat abans i ara lligo temes, estem treballant amb l'Escola de Música i amb l'Escola Sant Cristòfol un projecte disruptiu i molt innovador. I jo estic esperant que l'escola, si vol, ho expliqui, perquè tampoc vull ara semblar electoralista. Miri com vaig lligant tots els temes. Aleshores, l'escola, si vol, ho expliqui. Aquest projecte ha de necessitar sí o sí espais. Potser el que hem de començar a pensar és no que es quedi tot, miri, i també lligo el tema de la por al canvi, no hem de lluitar contra el canvi, perquè el canvi arribarà. El que hem de lluitar és per la qualitat del servei. És a dir, no hem de lluitar, crec jo, perquè allò sigui sempre... És que allò ha estat sempre... Que no és cert, perquè l'Escola Sant Cristòfol, abans d'això, la foto sèpia que li ensenyava el senyor Joan Gómez era de les escoles nacionals, de niños y niñas. Però Sant Cristòfol va venir després. Per tant, això ja ha estat altres coses abans. Lluitem perquè continuï dient-se Sant Cristòfol, però mirem què hi podem fer allà. Mirem què hi podem fer allà. Igual podem augmentar la qualitat de l'ensenyament sense perdre la vinculació d'aquell centre a l'escola. Parlem-ho, treballem-ho. En comptes de protestar perquè tot quedi absolutament igual, anem a ser imaginatius i a aprofitar el problema per convertir-lo en una oportunitat. I això és el que estem disposats a fer de la mà de la comunitat educativa del Sant Cristòfol. Doncs lliguem més coses. Escola, esport, parlàvem d'un hub esportiu. Escoles que van a utilitzar el mar, que s'obren al mar. Aquesta també és una notícia important i que possiblement no hauria de ser notícia perquè, de fet, Premià hauria de tenir un històric de que els nens anessin a practicar vela. No és així, però ara sí que es pot fer. Sí, això fa molt de temps que s'està treballant amb la regidoria d'ensenyament i amb la regidoria d'esports, i a més jo estic content que sigui una cosa com molt transversal i que al final, perquè portem temps també treballant aquest tema, molt de temps treballant aquest tema, i jo crec que és una gran cosa. De fet, una de les primeres coses que jo portava per això, per aquest tema de ser esportista i per viure al mar, i haver nascut al mar i haver passat tota la meva infantesa anant a buscar musclos amb el meu pare al mar, una de les coses que crec que és imperdonable és que els nens i nenes de Premià de Mar no sabien nedar. I vam duplicar la natació obligatòria, pagada per l'Ajuntament a tots els centres escolars de Premià de Mar. I el 2018, que sàpiguen navegar... Hi ha escoles a la Cerdanya que tenen l'esquí com a prioritat, perquè, coi, és lògic, és que si vius al costat de la neu hauries de saber moure't en el medi, no? Per tant, tot i que pugui semblar pretensiós o pugui semblar exclusiu, navegar, quan anem al centre etnogràfic d'interpretació de la història de Premià, veurem que Premià ha estat un poble mariner. Doncs, si podem donar l'oportunitat als nens i nens de Premià de Mar que puguin aprendre a navegar, puguin entendre la navegació, per nosaltres és una satisfacció brutal. Per tant, navegar i també que hi hagi bon temps, que faci sol. Si fa sol, tindrem connexió a l'energia solar. Connexió a l'energia solar que tenim ja a l'edifici actual, a l'edifici nou de l'Ajuntament de Premià de Mar de Cala Escoda. Això es anirà estenent als equipaments municipals, alcalde? Sí. Hem arribat tard amb això, a vegades? No, no hem arribat tard perquè justament les línies de subvenció europees... Podríem dir si arribem tard a nivell filosòfic o podem arribar tard a nivell operatiu. A nivell operatiu arribem en el moment que hem d'arribar perquè les línies de subvenció europees amb els fons Next Generation s'han posat en marxa ara fa res. Per tant, nosaltres hi hem entrat en el moment que s'han posat en marxa aquestes línies de subvenció. De fet, hem demanat ja subvencions
per poder cobrir la pràctica totalitat de sostres d'edificis públics a Premià de Mar. Pavelló, piscina, escoles, escola de música... És a dir, allà on veiem sostre, poder tenir doncs, plaques que ens permetin l'autoconsum en la mesura del possible. Autoconsum que pot ser energètic o pot ser energètic humà, perquè la síntesi de la vitamina D doncs, es necessita al sol i, per tant, hem de tenir les millors platges possibles. Per tant, aquest any les tindrem més amples, no? Sí, aquest és el compromís que hem rebut per part de ports del port de Premià de Mar, que són els que s'han d'encarregar de fer el trasbassament via terrestre de la platja. L'any passat es van quedar a Campmanent, més o menys, i nosaltres, sí, aquest any nosaltres els hi vam demanar, els hi vam exigir que arribessin fins a la platja de la Descàrrega. Tècnicament, arribar fins a la platja de la Descàrrega, és a dir, cobrir la platja de la Descàrrega, no és possible per dos motius, principalment. Un és perquè la regeneració de la platja es fa amb el que es pot treure de la platja de Llevant, per tant, els metres cúbics que hi ha a la platja de Llevant són els que són, no es pot treure més sorra de la que hi ha, i després perquè per mitjà terrestre els camions no poden accedir, de fet no s'ha fet mai una regeneració terrestre de la platja de l'Escarra, i la draga està prohibida per temes mediambientals. Amb la qual cosa aquest any el compromís d'arribar fins a l'estació, ja duplicarem, diguem, la regeneració per trasbassament terrestre de l'any passat, i augmentar l'amplitud a 12-13 metres, estic parlant de memòria, amb la qual cosa doncs, esperem doncs, consolidar per aquest estiu una franja més important de platja, sobretot per la zona central de Premià de Mar. Esperem que l'acció natural doncs, ens porti també una mica de platja a la Descàrrega, més que res per aquelles tortugues que fa uns anys van anar a fresar allà, precisament a tenir els ous en aquella platja, que es va haver de traslladar després a la platja de Llevant per unes qüestions òbvies, perquè no ens passés també això, que se'ns emportés els ous en aquesta fragilitat que tenen en aquell moment els assentaments. No? Sí, sí, amb la platja de la Descàrrega, clar, jo entenc els veïns que volen tenir la platja just davant de casa seva, igual que entenc els veïns que volen tenir la plaça d'aparcament just davant de casa seva. Però quan es faci aquest trasbassament terrestre fins a l'estació, tindrem platja des de l'estació fins a la frontera amb Vilassar de Mar. És a dir, metres quadres de platja en tindrem molts. Pot haver veïns del Palmar que diguin no, però és que, clar, jo no puc creuar la carretera i anar a la platja davant de casa meva. No, és veritat, no. Amb l'actuació de l'Estat, que també està previst que comenci abans d'acabar l'any, sí que és possible que podem tenir la regeneració de tota la platja de Premià, però tindrem una gran quantitat de Premià de Mar amb accés a la platja, que vostè diu per la vitamina D, hem de recordar, no, no, que sí, que jo sóc dels que baixo a la platja, però sobretot la regeneració de la platja respon a crear la primera barrera natural perquè no se'ns caigui el passeig marítim i no se'ns caigui la via del tren. Si a més podem anar a prendre el sol, fantàstic i meravellós, però nosaltres la prioritat sempre ha estat una qüestió de posar barreres naturals perquè no desaparegui el passeig marítim i perquè no es malmeti el transport públic. Un passeig marítim que sempre, els darrers mesos, hem pogut veure doncs, com es anava degradant en algunes zones, abans d'arribar a l'estació, que s'hi ha hagut de fer moltes accions allà. Sí, de fet, parlàvem abans de la Generalitat, doncs, ja que estem fent tir a l'arc, doncs, ara rebran els altres. Totes les actuacions de reforma i de reparació del passeig marítim des de que jo estic a l'Ajuntament, les ha pagat l'Ajuntament, quan no és competència de l'Ajuntament. I ho he dit alguna vegada. No només això, sinó que a vegades hem fet obres de millora i ens han multat per fer-les. Qui hauria de pagar-les? I és que no hi ha pressupuesto. No hi ha pressupuesto. No hi ha pressupuesto, no hi ha pressupuesto, no hi ha pressupuesto. I aquest és el que ens anem trobant normalment com a mantra. Nosaltres ara esperem que la dinàmica canviï amb aquesta gran actuació que ha de fer l'Estat amb les platges. Serà a partir de la tardor, no? A nosaltres ens han dit octubre del 22, també ens van dir que el conveni arribaria, que no sé què, ens diuen moltes coses. I nosaltres, clar, el problema que tenim moltes vegades és que nosaltres ens diuen octubre del 22, i nosaltres diem als veïns octubre del 22. I quan no és octubre del 22, és desembre del 22, a qui protesta el veí? A mi. I és part de la feina, cap problema. Però, escolteu, si no és l'octubre del 22, dieu-nos que serà el novembre del 22 o el març del 23, però dieu-nos una data que pugueu complir. Les dates de les obres i coses d'aquestes sempre són difícils, però, esclar, els veïns n'estan delerosos, com, per exemple, les obres que seran per una gran millora dels carrers de Premià de Mar, però, esclar, allò, aparcar, inconvenients, etcètera,
Les dates es miraran de complir? Es van amb bon ritme, aquestes obres? De moment les... Ho va mirant? És gelós de tot el timing que s'està fent? Jo, una cosa que vaig fer va ser una mica rara, em van dir, això no es fa normalment. Dic, bueno, doncs ara si ho farem, és... Jo em vaig reunir personalment amb les tres empreses que estan fent les obres de carrer Girona, carrer Esperança i carrer Sant Cristòfol. Si vaig donar la meva targeta i els hi vaig dir, a més hi havia gent, testimoni, que pot dir... Escolteu, ens ha costat molt arribar fins aquí. Hem estat bloquejats 2 anys, no hem pogut fer obres en 2 anys. Necessitem que això es faci bé i es faci ràpid. Qualsevol problema que tingueu, el que heu de fer és trucar-me a mi directament i jo baixo. I m'expliqueu què passa. Perquè, el mateix que li acabo de dir a vostè, el problema és que després del veí em diuen a mi. I jo el que no puc estar, com a bon periodista, és desinformat. Si hi ha algun problema, el vull saber primer, abans que ningú. I si hi ha alguna cosa que podem solucionar, la vull saber abans que ningú. De moment estem sobre dates, però també hem d'entendre que els veïns normalment protesten perquè les obres no es fan, després protestes perquè les obres s'estan fent i segurament després tindrem alguna protesta perquè les obres igual no han acabat com algú pensava que s'acabarien. Forma part de la feina, això ho hem d'acceptar així. Alcalde, anem molt apretats amb el temps i no em voldria deixar de fer també una valoració sobre el Sant Jordi. El Sant Jordi l'esperàvem amb candeletes, ens va fer un dia una mica... Mira, tot plegat plovia, tot plegat feia sol. Jo no sé si el balanç final va ser positiu. A veure, la pedregada no se l'esperava ningú. Nosaltres ens la vam jugar tots, tots plegats, no només a Premià, a moltes poblacions, on vam decidir mantenir l'acte a peu de carrer. Teníem tantes ganes de fer un Sant Jordi amb normalitat que ens la vam jugar i les previsions meteorològiques deien que plouria tot el dia i vam tenir treva fins a la 1 aproximadament, no? Que és quan ens va caure la calamarsada. Bé, nosaltres fem un balanç positiu perquè vam aconseguir tornar a tenir un Sant Jordi normal. Ara hem de començar a parlar o hem de començar a tractar què pot passar un proper Sant Jordi si ens cau una calamarsada com aquesta, no? Com activar un pla B, que hi havia un pla B de la porxada de l'Elió, però vam decidir mantenir-nos amb el pla A. Jo veure la gent al carrer, com vam veure a l'estand de Premià Mèdia, des de les 9 del matí pràcticament fins a la 1, i fins i tot després de la calamarsada que es va recuperar certament l'activitat, jo el dono per un Sant Jordi de bon regust de boca, malgrat que vam acabar tots una mica més mullats del que pensàvem. Ens queda només un minut i tenim moltes vegades un testimoni. I el testimoni és que aquest mes passat, el 15 d'abril, va morir un amic nostre de Ràdio Premià de Mar i també de la població, que és Josep Aracil Xarrier. Suposo que és un d'aquells ciutadans que li hem de dir adéu també. Sí, a més és una persona que, és que fins l'últim moment va ser un activista brutal, un home que defensava les seves idees de manera acèrrima i molt justificada, que era impressionant l'energia que tenia i que a més va apostar sempre per una cosa que hi vam estar sempre d'acord, no sempre estàvem d'acord, però amb això sempre vam estar d'acord, amb que la relació entre la gent gran i els joves havia de ser clau per fer una societat millor, no? I aquest és una feina ingent que és un llegat que hauríem de recuperar. Serveixi, doncs, perquè a totes aquelles persones que tiren endavant cada dia quan es lleven Premià de Mar i la vida en general, doncs, tinguin aquest testimoni. Moltíssimes gràcies, alcalde. Fins al mes que ve. Adéu-siau.